Benvinguts a Església Notícia una setmana més, en un dia molt especial per als comunicadors cristians. La Festa de l'Ascensió és també la Jornada Mundial de les Comunicacions Socials, que aquest any du com a lema la comunicació al servei d'una autèntica cultura de l'encontre. Coneixem avui qui hi ha darrere els serveis comunicatius de la diòcesi. Cada diumenge l'equip de la Secretaria de Comunicació del Bisbat de Mallorca es posa en marxa per tal de fer-los arribar a les seves cases l'Eucaristia Dominical d'Esteve3 Televisió. Actualment les retransmissions es fan des de la parròquia de la Immaculada Concepció a Sesgleta. Però durant els 8 anys que ja fa que l'equip de la diòcesi realitza aquest servei, moltes han estat les esglésies que han visitat: Sant Marçal, Sant Francesc de Paula, Bunyola, Manacor o Sant Llorenç des Cardassar. L'equip es posa a fer feina des de bon matí. Tot ha d'estar a punt per a les 10 quan s'inicia l'emissió en directe per a totes les Balears. Cercar el senyal de satèl·lit és essencial, si no la imatge no arribaria a les cases. Entre càmeres, en realització, il·luminació, àudio, més de 15 persones s'encarreguen cada setmana que tot estigui a punt. Alguns fins i tot han passat per diversos llocs al llarg d'aquests 8 anys. Fa 8 anys des que varen començar a Sant Marçal i ara darrerament m'he encarregat del traveling, també he estat a realització i àudio. Un cop la tècnica està a punt, és hora de preparar la celebració. Miquel Nadal fa les funcions d'escolà. Prepara cada diumenge les lectures que s'han de realitzar i tots els ornaments litúrgics perquè durant la celebració no sorgisqui cap imprevist. Formo part del Consell de Pastoral com a representant del grup de litúrgia. Venim mitja hora abans, preparo les coses de la missa, cercam els lectors i serveix la missa. Això va començar un poc per lo del diaconat. És un encàrrec un poc ja de cara al diaconat permanent. És una feina que em va encarregar en Eugeni com a prediaca. Actualment, un grup format per Bartomeu Pont i Antoni Cabrera són els que s'organitzen cada diumenge per presidir les Eucaristies. I al començar el curs ens va citar allà a la casa de l'Iglésia, a la delegació de mitjans de comunicació. Ens varen juntar amb Bartomeu Pont, en Franciscà, un servidor, una Cristina, i varen fer una programació del curs per fer aquest servici de fer present l'Eucaristia a les cases i a tots els puestos on les persones no es poden desplaçar perquè participin també d'aquesta manera de la festa del diumenge, del Dia del Senyor. En principi, més o menys, el calendari era molt senzill perquè ens alternàvem, en Tomeu i jo, un diumenge cada un. Però després hi ha ocasions en què qualque capellà de la diòcesi o esperant també que de les altres diòcesis de Balears puguin participar d'aquestes misses. Fins i tot tenim l'expectativa i esperam i confiem que els altres bisbes, el nostre, don Javier, i els altres bisbes puguin també venir a celebrar aquesta missa perquè d'aquesta manera també es facin ells mateixos presents en aquests puestos que deia que són persones que potser d'una altra manera no veurien mai el seu bisbe d'una missa o un event d'aquells. I com no, a cada celebració és essencial la participació d'una coral.
La Secretaria de Comunicació també ho va tenir en compte i es va posar en contacte amb Xisco Prats, que no va dubtar a participar d'aquest projecte. Així, cada diumenge, un grup de la Coral de Sant Josep Obrer participa en la retransmissió. Bueno, pues el obispado se puso en contacto conmigo para ver si yo me podía hacer cargo de este proyecto, donde me pedían un par de jóvenes con ganas, con ilusión, que quisiesen cantar en las misas para IB3, que se retransmitían en directo cada domingo desde Sesclayeta, y no lo dudé. Desde el primer momento dije que sí, me puse en contacto con Toni Salvà, que es el director de la Capella Jove de la Seu, y bueno, él lo ofreció a un par de jóvenes, que son los que veréis en los vídeos, y encantados dijeron que sí. Y con mucha ilusión pues venimos todos los domingos, cantamos la misa, acompañamos a la plegaria con la música y estamos, la verdad, que encantados. Se porta muy bien con nosotros el obispado. Cada semana ensayamos una vez o dos veces, depende de la semana y depende del repertorio que vayamos a cantar, para cuando lleguemos el domingo aquí a la misa pues salga todo bien. Una altra part essencial en les celebracions és la comunitat. Sense comunitat no hi hauria Eucaristia. Un grup de persones celebren cada diumenge la missa des d'aquesta església. Aquesta comunitat és oberta a tothom i tots aquells que hi vulgueu participar ho podeu fer. Només cal arribar una estona abans que doni inici la retransmissió. Un cop tot està a punt, arriba l'hora del moment decisiu. Puntuals a les 10 del matí, des dels estudis centrals d'IB3 donen el senyal i tot es posa en marxa. A prop d'arribar a les 700 retransmissions, diumenge rere diumenge, l'equip de la Secretaria de Comunicació del Bisbat de Mallorca permet que la celebració de l'Eucaristia entri dins les cases dels malalts i de tots aquells que no es poden desplaçar, perquè puguin celebrar la seva fe. Fes una declaració d'amor. Fes una declaració de solidaritat. Fes una declaració de fe. L'Església contribueix a crear una societat millor. Marca la X a favor de l'Església i fes de la teva declaració de la renda una declaració de principis. Càritas presenta la web evitaeldesahucio.com com a eina d'ajuda per a persones afectades per hipoteques i desnonaments. L'autor és el professor Joan Ramis. Càritas Mallorca, juntament amb la Fundació Innovació, Acció i Coneixement i la col·laboració d'alguns professors de la Universitat Ramon Llull, han desenvolupat un aplicatiu web que pretén ajudar i donar solucions a tots aquells que es troben afectats per la hipoteca o ja es troben en tràmits de patir un desnonament. La web fou presentada per Joan Ramis, que explica com neix l'aplicació i a qui va dirigida. Entonces aquí tenemos 3 puntos. El afectado a la hipoteca va a entrar en la web, ¿sí? Y simplemente ya en la primera pantalla de la web lo que va a hacer es encontrar 3 etapas. Entonces la primera etapa es muy sencilla, va a iniciar un cuestionario y se va a registrar simplemente poniendo el email. Va a continuar el cuestionario precisamente para situarse en el proceso que habéis visto y saber en qué etapa se encuentra, si en la B1, si en la B2, si en la B3, etcétera, etcétera. Y al final pues obtendrá sus consejos. Des de Càritas, Margalí de Riutort assenyalà la importància que estan agafant les ajudes destinades a habitatge, un dels greus problemes que tenen les famílies avui en dia, i que durant el 2013 augmentant un 32% els recursos destinats a elles. El tema d'habitatge ja havíem vist que era una de les necessitats i una conseqüència d'aquest moment de crisi que vivim i el fet de no tenir feina, una de les causes principals per no poder fer front al sosteniment de l'habitatge. Nosaltres hem vist com el creixement d'ajuda i de demanda de manteniment de l'habitatge a les famílies que atén Càritas ha estat prolongat durant aquests anys. La web permetrà als usuaris, a través de diversos formularis, obtenir diverses solucions als seus problemes, depenent de la fase en què es trobin. També es podran obtenir estadístiques sobre quina és la situació actual dels desnonaments a Mallorca. Vida Creixent acaba el seu curs al Santuari de Lluc per posar davant la Mare de Déu totes les activitats realitzades i les que han de venir.
El grup Vida Creixent ha celebrat aquesta setmana el seu fi de curs que aquest any se celebrarà als peus de la Serra de Tramuntana al Santuari de Lluc. Avui hem volgut tancar i venim tots aquí en el peu de la Mare de Déu. Hem tingut l'Eucaristia, que l'ha presidida el vicari episcopal Toni Badell. El santuari s'ha acollit molt bé. Així mateix som 300 persones i hem volgut fer un dia, en vez de ja després de la missa partir cap a un restaurant, ens quedam avui aquí a dinar en el santuari, hem hagut amb una carpa d'ampliar el menjador perquè no donava per més i gràcies a Déu tot podem posar peu en taula, compartint no solament la fe, sinó també l'amistat a través d'un dinar i sobretot d'una sobretaula. El Santuari de Lluc obrí les portes de bat a bat a aquest moviment cristià de persones majors que comparteixen una mateixa fe. La Seu s'acosta als més petits i a les seves famílies també, amb tot un seguit de visites familiars i infantils. Les coneixem. La Seu de Mallorca celebra durant tot aquest any l'any Campins Gaudí, un record del centenari de la intervenció de l'arquitecte a la catedral i a la mort del bisbe mallorquí. Fa uns dies varen començar unes visites dedicades a alumnes de primària i secundària amb l'objectiu d'atracar l'obra de l'arquitecte català i que els més petits poguessin conèixer la seva obra a Mallorca. El recorregut comença a la part de fora, els hi fem un poc d'introducció perquè volem que sàpiguen com se va construir la catedral, tot i que no té res a veure amb en Gaudí, però els hi fem un poc d'introducció de quan se va construir, qui la vam anar a construir, quin estil és el que té la catedral, etc. I a partir d'aquí ja entram a la catedral a l'interior. Una vegada que estem als peus de la catedral, començam a xerrar un poc de qui era en Gaudí, qui era en Campins, per què va venir a Mallorca, etc. I els hi fem una visió de com era la catedral quan va arribar en Gaudí, que era totalment diferent de com la trobam ara. La visita començà amb una explicació de les intervencions de Gaudí. Després de la teoria ve la pràctica i els joves dibuixen allò que més els ha agradat del que han vist. Fer un dibuix in situ, perquè ho poden veure en el moment, d'alguna de les obres que més els ha agradat o més els ha creat l'atenció, i després segurament ho acaben a la classe, ens ho envien per correu i l'idea és penjar tots els dibuixos a la pàgina web i que tothom els pugui veure. Totes les escoles que vulgueu gaudir d'aquesta activitat vos podeu posar en contacte amb la Seu de Mallorca i podreu disfrutar d'una activitat molt interessant. Ens acompanya avui en aquest programa el nou delegat de Patrimoni Cultural i Art Sacre, mossèn César Murillo, i amb ell parlarem d'aquest tema tan interessant i tan ample a la nostra diòcesi. Benvingut, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui en aquest programa. Ben trobat. Delegació de Patrimoni Cultural i Art Sacre, com deia, quins són els objectius d'aquesta nova delegació? Aquesta és una delegació, jo diria que ja antiga, en principi, ha existit des de sempre. També és una delegació important perquè la mateixa Conferència Episcopal té una comissió dedicada precisament a això, amb aquest títol, Patrimoni Cultural i Art Sacre. Quines són les competències d'aquesta delegació? Les que ha tingut sempre i les que hauria de tenir, pintura potenciades. Jo diria que vetllar pel nostre patrimoni, que és un patrimoni immens, conservar-lo, difondre-lo, i articular aquelles possibles ajudes que condueixen precisament en això, a la seva conservació, a la seva divulgació, a la seva difusió. És a dir, parlant d'aquesta delegació i també a la vegada s'ha creat una comissió. La comissió ja estava creada. De fet, no és una comissió nova. S'han renovat els membres, en principi. S'ha renovat el delegat i s'han renovat els membres. És una comissió sobretot assessora, on hi ha gent de distints àmbits que ens poden ajudar precisament en això que dèiem al principi, a conservar, a difondre, i deia, de distints àmbits. Quins àmbits? L'àmbit universitari, l'àmbit també de membres de la societat que tenen a veure amb aquest món, com galeristes, en fi. També hi ha tècnics, perdona, del taller de restauració, precisament també forma part
en fi, no me voldria oblidar de ningú. I després, per coses més específiques i on hi hem de menester ajuda, evidentment tindrem assessorament de tècnics específics d'altres matèries. Quan parlam de patrimoni cultural, de què estan parlant exactament i en termes concrets, quins camps li són? En principi hauríem de definir el que és el patrimoni, perquè què és patrimoni? Ja saps que patrimoni ve d'una paraula llatina, patrimonium, és el que jo he heredat dels meus pares. L'Església ha heredat una infinitat de coses dels nostres pares. Durant 20 segles, el patrimoni de l'Església és tot allò que considerem que és un bé. En principi, quan xerram de patrimoni cultural i art sacre, ens referim a aquelles manifestacions, per entendre-nos, anomenades arquitectura, pintura, escultura, música, però també és patrimoni documental. Jo soc director d'un arxiu i allò també se considera patrimoni documental, com és bibliogràfic. Quan xerram de patrimoni també hi ha un patrimoni, no sé si ho has pensat mai, que se diu patrimoni immaterial. És a dir, és tot de campanes a Europa. Què són? Formen part d'això que anomenem patrimoni immaterial, que també s'ha de protegir. La sibila, que és forma part d'un patrimoni, d'un bé que un vol conservar, preservar i difondre, d'un bé no material. Lo cultural, per tant, agafa, evidentment, molt d'àmbits. La delegació i aquesta comissió, evidentment, no agafa absolutament aquest ample espectre de lo cultural, sinó especialment el referit a l'art sacre, que és un art molt especial. De vegades el patrimoni l'hem entès com el que fa referència d'una manera més concreta és el patrimoni arquitectònic, com a mínim és el més visible, no? També està incloït, sí. Són els béns immobles, vull dir, és allò que tu pots moure i allò que tu no pots moure. Evidentment, la seu no la pots moure, naturalment forma part del patrimoni de la nostra església, que per cert, el patrimoni de l'Església no li pertany només a l'Església, forma part també del patrimoni d'aquesta col·lectivitat que anomenem com a Mallorca. Per tant, és lícit també, i aquí voldria fer una crida a tot això, a demanar les ajudes de les institucions públiques, de tal manera que aquest patrimoni pugui ser preservat. Perquè una cosa que hauríem de destacar és que l'Església té tal quantitat de patrimoni, de la qual no és propietària, en aquest sentit, que no pot conservar només per els seus propis esforços econòmics. Precisament en aquest sentit, és a dir, parlam d'un patrimoni amb un interès religiós que va ser creat amb aquest sentit, per dir-ho així, però també amb un interès cultural. És a dir, molta gent s'acosta a aquest patrimoni des d'un punt de vista cultural completament. Com se conjuguen aquestes dues? L'art sacre està sempre en funció de lo sacre. Vull dir que per nosaltres, per l'Església, l'art, evidentment, té un valor per se, però l'art sacre té un valor per allò que transmet. En tant que, no? En tant que. Sempre un referent a lo sagrat. L'Església, l'art sacre i la cultura pot ser, en aquest sentit, un bon punt d'encontre, de trobada. Molta de gent que per ventura desconeix el nostre món, o no s'atraca en els. En aquest sentit també voldria dir que l'art sacre també és un lloc per transmissió de la fe, en principi, que és un aspecte que per ventura no tothom té en compte. Pot ser un vehicle o una via. Ho ha estat sempre. L'art sacre fins ara havia estat sempre un element de transmissió de la fe. Interessant, això. Tenim en projecte unes jornades de patrimoni a nivell nacional que se faran aquí a Mallorca. En què consistiran? Sí, són unes jornades que organitza la Conferència Episcopal, a la qual esteu tots convidats. Jo diria que el gran tema, sobretot, és el món de les catedrals, en principi, i vos convido a participar. Comença el dia 23 de juny. Si voleu més informació, vos podeu atracar a la delegació o en el mateix bisbat, o la seu, perquè és lloc on se fa la Conferència Episcopal
estableix aquestes jornades, en aquest cas, en col·laboració amb la Seu de Mallorca. En la Seu, i també tractaran el tema de la Seu. Evidentment, sí, de la Seu, sí. Aquest segon paràgraf, és a dir, aquest, millor dit, subtítol, parla de conservació i innovació. Són dos conceptes antagònics, aquests? No, jo diria que són dos conceptes dinàmics, no és vera. Un podria considerar l'art sagrat com una realitat de museus i, com jo he dit abans, un pot considerar l'art sagrat com a element evangelitzador. Per tant, té una dimensió dinàmica i en aquest sentit està molt relacionat amb la innovació. L'art de l'Església és un art viu, en principi. Exacte. Està bé considerar-ho així, un art viu, no? Aquest patrimoni, aquest art, per dir-ho així. Sí, per això, per exemple, un bon exemple, no? És l'exemple de la Seu en les innovacions que se varen produir a l'etapa de Don Teodor, el nostre bisbe anterior, vull dir, en la capella d'en Barceló. Pintura viellenca, pensava que no se podia innovar. Bueno, la demostració de la capella és que sí se pot innovar amb una realitat, si és una realitat viva. Exactament. Doncs en César Murillo, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, per presentar-nos aquesta part important de la diòcesi i del patrimoni cultural. Molt amable per haver-me convidat. Gràcies. Al terme municipal de Calvià trobam un temple dedicat a Sant Joan Baptista, que avui visitarem. Calvià. Ens trobam una vegada més amb un nom llatí que els àrabs conservaren i dona nom a la parròquia que, camí de ponent, hi ha en el just dalt a baix. La bul·la de 1248 del papa Innocenci IV declara que a Calvià existeix un temple dedicat a Sant Joan Baptista. És el primer reconeixement que es fa d'una església envoltada de misteri en els seus orígens. No ens és possible assegurar el lloc sobre el qual s'assentà el novell temple, encara que l'esglesiola primitiva devia estar més o manco a l'interior de la nova. Com ja hem indicat en alguns programes precedents, són molts els qui pensen que les esglésies de repoblament com aquesta eren mesquites reconvertides. El latifundisme era la característica d'aquestes terres, per això no hi havia massa assentaments humans. A més, els conflictes eren continus entre el bisbe de Barcelona i els qui estaven a la part reial. Davant aquesta situació, el bon rei Sanç, l'any 1323, establí el pariatge. Un any comandaria el batle del rei, l'altre ho faria el batle del bisbe de Barcelona. Aquesta avenència donà molta pau a la terra i, ja ho sabem, la pau du estabilitat i l'estabilitat més població. Però l'imponent temple que ara admiram és posterior. Després de moltes reformes i ampliacions, es va veure que l'estat era ruïnós. S'havia de bastir un edifici de bell nou. Fou aixecat entre el 1867 i 1896. De les esglésies antigues en queda ben poca cosa. Només al darrere, la capella de Sant Sebastià, trobam alguna decoració de pintures, al fresc i detalls dels capitells d'una columna. Sota aquesta mateixa capella s'han trobat els fonaments del segle XIII i XIV, del que segurament serà l'arrencament d'un arc de diafragma molt típic de les esglésies de repoblament. Una empenta definitiva per al temple fou la intervenció dels armengols. Aquesta família pietosa va vendre la finca de ses barraques i destinar l'import a l'acabament de les obres de l'església de Calvià.
L'estil de la façana de l'església de Calvià ens remunta als paisatges nòrdics. Les característiques més notables són les dues torres coronades per caputxes, el vitrall allargat. No sabem com, però els autors de ben segur que s'inspiraren en les esglésies angleses com la col·legiata de la Universitat de Cambridge. A l'interior, la barreja harmònica d'estils és el tret més destacable. Aquests finestrals, a més de donar claror al temple, són una autèntica catequesi pels fiels. El patró del temple, Sant Joan Baptista, presideix el centre de l'altar major. A cada costat és flanquejat pels dos apòstols, Pere i Pau. També són presentats Sant Antoni de Pàdua i la Mare de Déu del Pilar. La capella, més acostada a l'altar, conserva el retaule de l'església primitiva, encara que les imatges són posteriors. Data de la segona meitat del segle XVII i en ell podem veure l'escut de Calvià amb l'anyell i la banderola. Es tracta del retaule més valuós de la parròquia que antigament conservava la imatge de Sant Joan Baptista en el centre. Actualment està dedicada a la Mare de Déu del Roser. Sant Sebastià és el copatró de l'església de Calvià i també ell té una capella a l'edifici. Aquesta devoció, com a Palma, és fruit de l'epidèmia de pesta que assotà Europa durant el segle XVII. Per aquesta raó, el municipi celebra també les festes en honor del sant. El retaule barroc del segle XVIII conté, òbviament, la figura de Sant Sebastià i als laterals diverses escenes de la seva vida. La devoció més arrelada, però, és la del Sant Crist de la Sang. També aquest símbol del dolor té una capella dedicada a Calvià.
Com sempre, a Església Notícia vos proposam el millor cinema per reflexionar els valors fonamentals de la persona. Una canció para Marion parla de la família i l'amor que els uneix. Arthur es un jubilado gruñón, felizmente casado con Marion, una mujer cariñosa y vitalista, pero gravemente enferma. Y aunque cuida a su esposa con esmero, lleva fatal su enfermedad y no soporta su afición por formar parte de un coro de jubilados que ensayan a diario bajo las órdenes de una joven alegre y paciente profesora de música que colabora desinteresadamente con el centro de mayores. La situación se extrema cuando los médicos anuncian a Marion que le quedan pocas semanas de vida y ella decide seguir ensayando con el coro que va a intentar participar en un concurso regional. La pareja descubrirá que las mejores armas para enfrentarse a los momentos más complicados son la música y el amor de los que le rodean. Estamos ante una cálida y extraordinaria lección de sensibilidad que se deposita en nuestra conciencia. Todos los componentes del coro se encuentran en una fase avanzada de la vida, pero les gusta reunirse, comunicarse, reírse, extraer todo el jugo de las 1001 sensaciones gratuitas que cada día revolotean a su alrededor. Una sonrisa, un comentario, una canción o una pequeña burla. La película quizás tenga un punto sensiblero y poco abierto a la trascendencia, pero rinde homenaje a la tercera edad y al voluntariado, al tiempo que reflexiona certeramente sobre el cariño conyugal, las relaciones paterno-filiares y la lucha contra los propios defectos. Pero el principal de ellos es la necesidad de afrontar la enfermedad y la muerte con sentido positivo, disfrutando de la vida y dejándose ayudar por médicos, familiares y amigos. Mossèn Pere Oliver ens parla del sagrament de la confirmació i dels elements litúrgics que la composen. Com parlàvem a programes anteriors, aquest temps de Pasqua és un temps molt especial dedicat als sacraments. Un dels sacraments que especialment s'adona és el sacrament de la confirmació. De fet, nosaltres vivim una mutilació d'un triple sacrament, que és el sacrament de la iniciació cristiana, baptisme, confirmació i eucaristia. Un sacrament que al llarg dels anys, de fa molt de segles, se va anar separant, disgregant un de l'altre. De fet, fins i tot celebram la confirmació després d'haver participat de l'eucaristia. Per tant, la confirmació és aquell sacrament que completa o que dona sentit ple a lo que és l'iniciació cristiana, així com la celebram en aquests moments que han celebrat el baptisme, han celebrat la primera comunió quan són infants i quan són adolescents, aquest do de l'Esperit Sant, que és precisament aquest sacrament de la confirmació. En aquest sacrament se fa molt d'èmfasis a que l'Esperit Sant posseeix plenament aquell individu, aquell cristià que ja va ser fet quan era infant, quan era petit i que va rebre les aigües del baptisme i que ja se'l va preparar precisament perquè rebés aquest do de l'Esperit Sant. En la celebració de la confirmació vos vull parlar de 3 signes importants que trobam en aquest sacrament. El primer signe que s'adona just abans de l'oració del do de l'Esperit Sant és l'imposició de les mans. L'imposició de les mans és un signe que mos ve ja des de l'Antic Testament i que és precisament aquesta transmissió de qualque cosa de Déu, de qualque missatge de Déu, de qualque do de Déu, en aquest cas del do de l'Esperit Sant. El segon signe que trobam en el sacrament de la confirmació és l'unció amb el Sant Crisma, en soli consagrat pel bisbe a la missa crismal que celebram a la Seu tots els anys. Cada any aquest oli es renova. Aquest oli és especial perquè, a més, és un oli perfumat. Fer olor de Crist és aquest gran signe. I amb aquest oli s'adona el segell de l'Esperit Sant. Queda marcat de per vida amb el do de l'Esperit Sant. Per això la confirmació és un sacrament que no es torna a repetir.
I el tercer signe és, una vegada que ha rebut l'Esperit Sant, el primer do de l'Esperit Sant, el primer do de Crist ressuscitat que dona l'Esperit Sant en els seus apòstols el dia de Pentecostés, és el do de la pau. Per això el ministre, el bisbe o el seu delegat, el primer que fa és donar-los la pau. La pau sigui amb vosaltres, però és precisament aquesta pau com a do de l'Esperit Sant. Mossèn Bartomeu Villalongo continua responent a les preguntes que vosaltres, els televidents, adreçau al correu electrònic que veus a la vostra pantalla. Avui parlam sobre el rosari, de la seva història i del seu significat. Permeteu-me que avui vos parli d'això que tenc avui entre mans. És un rosari. I la seva història, la història del rosari, és aquella història que l'hem de veure en la seva paraula, en l'etimologia de la seva paraula, rosari, que significa corona de roses. Per què deu simbolitzar un rosari una corona de roses? Mireu, conta la tradició que els antics cristians, quan les dones els duien en el Coliseu a martiritzar, aquelles primeres cristianes, els hi posaven en el cap una corona de roses. I després, al vespre, els cristians anaven en el Coliseu i recollien les roses d'aquelles corones que havien duit les seves companyes que havien estat martiritzades. I per cada rosa que agafaven, resaven una oració, resaven un salm en el Senyor. Per això dèiem que el rosari és aquesta corona de roses. Posteriorment, el rosari se va compondre d'aquests 150 salms, aquella oració que el cristià dedicava al Senyor a través dels 150 salms. Però va haver un moment en què se varen donar compte que la gent normal, senzilla, popular, no podia resar perquè no sabia el millor llegir, no tenia accés a els 150 salms. I varen dir que els 150 salms fossin substituïts per Ave Maries, per la pregària a la Mare de Déu. I d'aquesta manera se va convertir el rosari en la pregària senzilla de la gent més normal. Per tant, està composta el rosari d'aquestes 150 Ave Maries dividides en 15 desenes. I tot això per meditar els misteris de la vida del bon Jesús a través de la seva mare Maria. La comunicació, la cultura de l'encontre és el lema d'enguany de la Jornada de les Comunicacions Socials en aquesta festa de l'Ascensió que celebrem aquesta setmana. I d'aquest tema, de la comunicació, parlarem amb el bisbe Xavier, que ens acompanya, com sempre, en aquest programa, al final d'aquest espai. Benvingut i moltíssimes gràcies un dia més en aquest programa. Com dèiem, aquesta Jornada de l'Ascensió, que tradicionalment l'Església dedica a parlar sobre les comunicacions, quin sentit té en aquest dia celebrar el que és un acte comunicatiu? Clar, té un sentit que té a veure amb la celebració de l'Ascensió, no? L'Ascensió ve a proclamar, a dir-nos que Crist, que va venir, que se va fer home, el fill de Déu es va fer home, va passar per la vida fent el bé, va morir a la creu, va ressuscitar, però ara ha entrat de nou, ha tornat, diríem, al Pare, ha tornat de nou al misteri mateix de Déu, no? I en aquesta tornada seva s'ha convertit en el Senyor de la història. És també el que està present en tots i continua actuant al mateix temps enmig a través de la seva Església. I diríem que és una festa que al mateix temps que proclama que Crist ha tornat i, per tant, en aquest sentit es posa més de relleu la seva condició divina, la seva naturalesa divina, doncs al mateix temps també manifesta que ara som nosaltres l'hora del nostre, l'hora dels cristians. És l'hora de que cadascú de nosaltres puguem ser i som testimonis del Crist, perquè ell continua actuant i està present en la seva Església, està present en cadascú dels batejats. I per tant és aquesta hora nostra de la seva presència i per tant de la comunicació d'uns en els altres, de fer-lo pròxim a ell a través de la nostra vida. L'evangelització, estan parlant, aquesta cultura de l'encontre també parla de... Naturalment, perquè estem parlant de comunicació i un dels moments importants de la comunicació no solament és la informació que es pot donar sobre una qüestió o l'anàlisi d'un problema, sinó més bé és també, sobretot i fonamentalment, l'encontre personal. Aquesta és la comunicació més radical,
i per tant, diríem, en aquest dia de les comunicacions, este és el subratllar que el Sant Pare vol posar de relleu. Davant d'un avanç continu tecnològic, d'unes grans possibilitats, com és mateix l'internet, no? Pues, dir, bueno, sí, tot això és necessari, és bo i pot anar bé, però sense oblidar que la font i el model, i diríem, el punt de referència que il·lumina tota aquesta tecnologia és l'encontre personal. I, per tant, diríem, les exigències d'un encontre, de veracitat, d'autenticitat, de noblesa en la comunicació, de recerca de la veritat, de respecte a l'altre, elements que tenen que configurar també la comunicació a través de la xarxa d'internet o de qualsevol altre mitjà, com pot ser també el món del periodisme o de la televisió. Parlau de molt d'elements que podrien ser un decàleg, quasi, d'aquesta comunicació. Avui dia, i també parlàveu de les noves tecnologies, parlàvem de les xarxes socials, això se fa més difícil que abans? O com veus aquest panorama? Com caminam en aquesta nova tecnologia? Jo trobo que caminam, diríem, en un cert desequilibri, no? En una gran capacitat de comunicació, però a vegades una pèrdua de valors humanístics que deuen sempre orientar aquesta comunicació. De fet, tenim el cas de gent que aprofita la xarxa d'internet, per exemple, per fer comunicacions que són ofensa a la dignitat de les persones, amenaces. És una manera d'expressar el ressentiment o també una manera d'invadir la intimitat de les persones que no és adequada, que no és respectuosa en la dignitat de cadascú. Això és un fet, és la limitació, però també junt amb això també està l'altre combat, el combat d'aquells que volen utilitzar la xarxa realment per comunicar-se. I això sí que ens ha aproximat els uns als altres, ha imprimit a la nostra vida una velocitat grandíssima, perquè abans un tenia ganes d'escriure una carta, comunicar-se amb algú, dir-li coses en calma, o, per exemple, mateix esperar la seva visita o anar a visitar-lo. Ara tot és immediat, a l'instant, en cada moment hi ha aquesta comunicació, però té el problema de que moltes vegades aquesta comunicació és més superficial, més portada per l'impuls, per l'emoció, per l'estat d'ànim, més que per una raó serena, respectuosa, acollidora, o que vol aprofundir en qüestions de més pes. Però, bueno, són limitacions, també. També camins a aprendre, no? Exacte, és un camí a dependre. D'alguna manera. També és un dia per, de qualque manera, reconèixer la tasca dels comunicadors socials, també els comunicadors de l'Església. Quina valoració feis en aquest sentit? Jo trobo que sí, efectivament, és un dia molt important per reconèixer aquest fet. Són moltes les persones implicades en aquesta acció, en aquest moment. I és veritat que moltes vegades sempre tendim a ratllar les limitacions d'aquesta feina, o també els poders que governen aquest món, que governen el món de les comunicacions, els interessos que estan allà, que hi són. Però tornem a la mateixa. En l'últim terme també estan les persones, els comunicadors. I jo trobo que un comunicador fa una feina noble, bona, i que ajuda realment a la societat. Inclús pense cada vegada més que efectivament és un element que està contribuint a fer créixer la mateixa societat, quan realment la comunicació no simplement va en la línia, en la dinàmica d'esta paraula impulsiva, d'aquest judici ràpid, sinó que dona arguments, que raona un punt de vista, tot i que pugui ser contrari al d'altres, però que ofereix una nova perspectiva. Jo penso que en aquest sentit sí que és un dia important per a tots els comunicadors, agrair-los la seva feina i demanar-los, efectivament, que comuniquen, i que se comuniquen ells també. Que siguin realment, vull dir, que s'impliquen la seva vida també en això que van dient, que sigui coherent també en tot això. Dos elements importants a tenir en compte. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui en aquesta festa de l'Ascensió i la setmana que ve, com sempre, tornarem a ser aquí. Gràcies. Gràcies un dia més per acompanyar-nos en aquest espai d'actualitat i d'entrevistes de l'Església Catòlica a Mallorca. Tota la informació continguda en aquest programa i molta més, com sempre, la trobareu a les nostres xarxes socials i també a agenciavaleria.com. Que acabeu de passar un bon cap de setmana.